moment no. Bueno, sopar ahir. Hi ha coses que s'han de millorar, però en la seva estructura general i en la seva concepció em sembla que funciona. Hi vaig sovint, i en aquesta època encara més, perquè em toca acompanyar gent que el vegi i perquè m'encanta. Bona pregunta. M'agradaria pensar que seria la ciutat de les entitats vives, de compartir moltes coses al carrer, però això no es diu amb una sola paraula. I tant, que arribarà, és evident, senzillament perquè la millora de la xarxa de Rodalies de Barcelona necessita suprimir tots els seus passos a nivell per incrementar freqüències. Ho demanen no només els ciutadans de Sant Feliu per la seguretat, que ja és molt, sinó els ciutadans de Martorell per les freqüències, els ciutadans de Vilafranca per les freqüències. Hi ha una necessitat de millora de la línia que passa ineludiblement per enfonsar el pas a nivell. Al centre de la ciutat les reduiria. I més et diré una cosa, quan plantegem si peatonalitzem carrers com aquest, si peatonalitzem carrers com el carrer Sant Llorenç, hi haurà un bon Cristo, però ho haurem de plantejar. Per damunt de tot, garantia de drets socials i un espai públic de qualitat a tots els barris. A mi que s'hagi decidit amb les aportacions de la gent el pressupost d'inversions que farem aquest estiu és una iniciativa que m'ha agradat molt. No ho havíem fet abans, no sabia si tindríem la capacitat de fer-ho i per tant que ho hàgim fet i que ho hàgim fet organitzativament i tecnològicament també, em sembla que ens obre moltes portes. Sempre hi ha coses que m'hauria agradat que es fessin millor, però que no s'hagin fet prou bé, jo diria que tot el que ens hem proposat fer ha sortit i tot el que entenem que són les respostes necessàries a la situació que exigeix, doncs les estem fent. Què m'ha sorprès positivament? Jo ja fa molts anys que estic a l'Ajuntament, o sigui, la meva capacitat de sorpresa és reduïda. Però amb els esdeveniments tan tristos de la mort de la Cristina, la resposta de tothom, de l'escola, dels veïns, de la ciutat, em va sorprendre, m'ho esperava, però que fos tant, em va enorgullir. Eso hay que responderlo. Em segueix molestant que hi hagi cada vegada més gent més intransigent. La transcendència que se li donen a coses que haurien de donar-nos, de dir, ostres, que bé que hi hagi coses que funcionin. Doncs em molesta una miqueta i rondino. No. N'espero fer fora per damunt de tot el Partit Popular. És una qüestió pràcticament de salut democràtica. I espero, en segon terme, que guanyi la confluència d'Izquierda Unida Podemos a Catalunya, en Catalunya Podem. Hauria votat el Bernie Sanders, sens dubte, però votaria el candidat demòcrata. Catalunya en Comú em ve a dins. Sens dubte.